La plaça Berenguer de Granollers ha estat l'escenari on s'ha reunit la comunitat islàmica de la ciutat per celebrar un dia dedicat a la pau i la convivència. Un dels actes centrals de la trobada ha estat una conferència sobre l'islam i la pau, una cita que arriba cada mes de juny i que té com a referència el xeic Amadou Bamba, líder de la cofradia Muridita, un líder religiós del Senegal que va dirigir una lluita pacifista contra l'imperi colonial francès sense entrar mai en guerra oberta. Que és una figura molt important de l'islam, que durant tota la seva vida ha lluitat per la pau. La pau en el món, ha escrit molt i ha ensenyat molt sobre com podem viure tots junts sense tenir cap problema i que tots podem viure en pau. El xeic Amadou Bamba va fundar la cofradia Muridita el 1883 i té la seu a la ciutat de Touba, al Senegal, on hi ha la mesquita més gran de l'Àfrica subsahariana construïda pels muridites. Durant la jornada a Granollers dedicada a la pau s'han fet diverses activitats, com càntics per la pau, la tolerància i la convivència, sessions de reflexió i debat i degustació de plats típics del Senegal. La trobada està organitzada per diferents associacions i federacions islàmiques de Catalunya. Pels participants de la jornada es tracta d'un moment clau a nivell mundial per posar sobre la taula la necessitat de trobar ponts de diàleg i camins de pau. Sí, sobretot en aquest moment que vivim en un món on hi ha molts conflictes i doncs és el moment perfecte per difundir les ensenyances de Sheikh Amadou Bamba i sobretot les seves ensenyances de cara a la tolerància i a la no violència. És la setena vegada que se celebra a Granollers la jornada Sheikh Amadou Bamba.